hipotesis. Perquè al final això ha sigut un treball super col·laboratiu de totes les dones de la casa, des de la Marta que ens va corregir, des de les insurrectes de les fotos. O sigui, aquí tothom ha treballat, la casa també, perquè això fa. Hem aconseguit també, perquè són molt precàries, han aconseguit fer una edició en paper, bàsicament per les artistes i les ponents, i si queda alguna cosa. Un espai que volia donar lloc a tot aquell art que no cap dins de la institució, tot allò que s'escapa de la norma i que durant molt de temps, com deia Virginia Woolf, ha sigut anònim, però que en realitat feia referència a l'art de les dones, no? A les dones artistes. Sense adonar-nos compte, perquè al final, com bé deia ella, Fem Art ha sigut una mostra que té el seu origen no amb una voluntat esteticista o de mercat de l'art, d'activar un mercat que per les dones no és accessible, sinó al contrari, d'un espai de fer política a través de l'art, de generar un espai crític, d'intercanvi, de compartir, no? I de fer una mirada del món amb el que és crear pensament creatiu. És a dir, estem molt acostumades als estudis de gènere i les feministes a fer pensament crític, és a dir, de construir la història que ens hem explicat. Però nosaltres en Fem Art creiem, no, que el que ha ocorregut, que tampoc ho hem vist venir, però és el que ha passat, és que no hem fet pensament crític, hem fet pensament creatiu. O sigui, hem proposat, ha construït una realitat i hem proposat alternatives d'ella, plàstiques, no? Totes les artistes amb les obres que heu anat fent, amb els diàlegs que heu anat establint, amb els temes i amb la realitat social del moment, s'han anat generant alternatives a l'imaginari oficial, no? I això crec que és la gran fita, no? Que crec que Fem Art ha aconseguit en aquests 25 anys, generar un espai on es proposin altres formes. Oferir un espai també per promoure les muralistes i les artistes urbanes amb visió feminista sempre, i en comptes de, o sigui, no només a la mostra oferir-los un espai, sinó hem oferit un espai físic a l'inici de la porta i s'anirà renovant cada trimestralment. Per tant, ara hem encetat l'espai amb l'artista, amb la Vitoi, que ara acaba de sortir, i bueno, d'aquí a poc tenim un artista que ho continuarà per 8 de març. Per tant, si voleu, si coneixeu algun artista muralista o voleu fer algun mural, podeu contactar amb nosaltres. El que hi ha a l'arxiu, bàsicament, el que es podria mostrar són, per una banda, les artistes, les edicions amb els seus respectius catàlegs i també les explicacions d'aquestes edicions. Això que sembla tan senzill, doncs no. Clar, hem de calcular-ho, o sigui, hem de multiplicar-ho per 23 o 25, perquè els 25 anys són 23 edicions, i per moltes tipologies d'activitats diferents, artistes diferents, i etc. Això ho vam, diguéssim, actualitzar, per així dir-ho, el 2015, que és quan es va fer aquesta web super precària en WordPress. I a partir d'aquí jo em vaig dedicar com a fer com la base de dades, darrere de tot això que hi ha, què se'n pot extreure i quines preguntes. Amb el Centre de Documentació farem una exposició de tots els cartells que s'han fet pels 8 de març. I ahir també hi ha un treball creatiu, plàstic, de disseny, extraordinari per veure què s'ha avançat, què no, què s'ha quedat enrere, no? com les formes s'han de revisar. El diàleg amb el passat és fonamental per realment generar novetats, perquè si no estem en un loop una mica que és molt significatiu per a la nostra experiència.